Hola, què tal? Com estan? Benvinguts un dia més al nostre programa, el Mosaic de les Comarques. Avui anem a parlar de llibres, perquè anem a presentar-los un parell de llibres molt interessants. Pensen que ve Nadal i les publicacions ara són interessants per a encomanar-les tant a Papa Noel com a Reis Mags. Tindrem una dedicada a la festa del Coll i l'altra també un poquet a la història. També s'arrimarem fins al Col·legi Sant Roc, perquè unes antigues alumnes han fet una festa i han fet un reencuentro 50 anys després. N'hi havia algunes que no s'han vist en 50 anys. I de què més parlarem en el programa d'avui? Pues la del Soto del Parral. Els amics de la música estaran amb nosaltres per a parlar-nos d'esta zarzuela que s'estrena este dissabte en el Teatre Calderón. Comencem! Embaixades, arte e història. Un gran llibre que ja vaig a mostrar-los perquè és enorme. Miren que bonico. Miren que bonico. És un llibre que ha fet la Capitania 2019 de la Fila Tomasines. Així tinc el capità 2019, Juan Enrique Miralles Jordà, benvingut, acompanyat de Juan Javier Gilbert Cortés, encarregat de fer tot el llibre, embaixador també. I a veure, si em veuen molt bé esta portada, qui més ens pot acompanyar en este salonet? Esta obra que és meravellosa és del gran pintor alcoià Ignacio Trelis, que s'ha encarregat de fer esta portada, la del llibre i tot el conjunt del llibre. Que sí, Ignacio, benvingut. Què tal esteu els tres? Bé? Este llibre l'heu presentat avui o està a punt de presentar-se? Quan el presenteu? Bueno, el presentem el dia 13 de desembre en el Círcul Industrial a les 8 de la vesprada i ansiosos ja per arribar a aquest moment, aunque en primícia estem avui així. Estem així anunciant per a que la gent puga anar el dia 13 al Círcul Industrial, perquè ahí fareu tota l'explicació i mostrareu tot aquest llibre. Juan Enrique, com se te va ocurrir la idea de fer este llibre dedicat a les embaixades? Bueno, últimament ja tots sabem que les capitanies no únicament es parla de festa ni es parla d'entrades, també es parla d'actes culturals i de crear un poc d'activitat al marge de lo que és la festa, encara que així concretament està lligat perquè la temàtica del llibre és de festa. La meva amistat amb Juan Ignacio em va permetre contactar Juan Javier, que havia fet i escrit un llibre, recopilat una quantitat de datos, de fotos, i estava pràcticament tot escudellat per, diguem, únicament jo el patrocinar-lo o el poder-lo editar i treure-lo a la venda, perquè era una llàstima tota aquesta feina que està gran el caixó, i això és el que hem fet nosaltres, única i exclusivament propiciar les condicions per poder-lo treure al carrer. Que no és poc. Que no és poc, perquè ara ens explicareu què n'hi ha dins d'aquest llibre i, com diu Ignacio Trelis, que no és poc, n'hi ha mogolló de coses. Han volgut fer una cosa digna, perquè el treball era molt digne, era una recopilació bàrbara des de 10 anys, no? Que Juan Javier recopilant datos i es mereixia com a mínim una edició d'aquest tipus i no fer qualsevol cosa. Jo crec que Juan Javier estarà satisfet perquè jo crec que ha quedat molt digne i es correspon a la feina feta, crec jo. Això és l'opinió. Javier està en un núvol i espera que els lectors entren en aquest núvol del món de les ambaixades, apassionant per a tots i estimat per tota la gent del poble. Conta'm com va... Tu has fet, com el diu Ignacio Trelis, com el diu l'ambaixador... Embaixador d'ambaixadors. Embaixador d'ambaixadors. És l'únic ambaixador que ha complit en totes les ambaixades. Ambaixador cristià, ambaixador moro, ambaixador real i ambaixador de la històrica ambaixada en la Torre Navalora de Joan Valls. Has fet 4 embaixades. Bueno, sí, ahí està la sort, això és una sort. Com és de recopilar tota aquesta informació que tenim a dins? Fa 10 anys? Quasi 12, perquè jo guanyo el concurs d'ambaixadors en 2007 i em dono compte prompte que hi ha una manca d'informació al respecte de les ambaixades i que tot queda molt dispers. I a més de molt dispers, molt poc concret.
En aquest moment comença a treballar i va créixer en el llibre. I conforme creix vas veient el volum que arreplega i a partir d'ahir resulta complex el donar-li forma. Cal dir que hi ha més de 700 il·lustracions i hi ha que añadir un valor que és que totes estan datades. Quan dic totes estan datades, fins al present moltíssimes fotos antigues posava primers anys del segle XX. No, ara tenim l'any i tenim els personatges que apareixen en la foto, fins els mossens Torregrossa que estaven diluïts en el temps. I aquest és el gran valor, pense, del llibre, l'haver fet una aportació en la datació històrica, en l'armadura o en el reconeixement a 29 figures d'ambaixadors que són majoritàriament tots homes vinculats al teatre, on es veu com passen per les companyies locals. Alguns salten a la popularitat professional, recentment sabem d'ahir a Salomón San Juan o a Sergi Sempere, que són professionals, i en els antics Vicent Bou, Bouet l'ambaixador, era professional i va estar per ahir cantant en Gorgé i en altres. I això és un poc el recull, el veure també aquesta petita intrahistòria del teatre local que s'amaga baix dels seus perfils. Tenim orígens, des de quan, fetges més antigues que tens documentació? L'ambaixada comença a ser datada a finals del segle XVIII, cap a 1743 ja n'hi ha referències a que existeix l'acte de les ambaixades. En els orígens és molt poc els versos que es conserven d'aquella ambaixada antiga, 6 o 7 versos, i ja en 1838 es publica la ambaixada que pràcticament coneixem ara, que és la que Francisco Antonio Pedro Jordà, el flaret franciscà, escriu, i que en xicotetes modificacions que van arribant és la que coneixem avui en dia després de l'adaptació dels anys 60. Tindria uns 180 anys, una cosa així, la que coneixem ara en l'adaptació, vull dir, arreglada un poquitiu. Què més coses podem trobar ahí dins curiositats? Has parlat de tota la gent que va fer d'ambaixadors que està relacionant el món del teatre. Quantes persones han fet ambaixadors que n'hi ha constància o que estiga clar? Fins a l'hora present, des de 1860, que és el més antic que tenim catalogat o datat, són 29 les persones. Alguns d'ells han tingut la sort de fer dobletes, han fet de moro i de cristià, n'hi ha 4 casos, i això no fa canviar el número perquè ho ha estat en un bando o ha estat en l'altre, faria augmentar un poc la quantitat, però són les figures iguals. Més antigament de 1860 no coneixem els noms, no podem saber qui eren, i curiositats n'hi ha moltes. Els llocs d'assajos, que des del segle XIX sabem com va evolucionant els llocs d'assajos oficials, els concursos que s'han fet per a anomenar ambaixadors després de que ja és... Ha variat aquest concurs, la forma en què es feia? No, per el que es deduïs després de lo que conta la premsa i els més veterans, no. En el fons era igual, un tribunal molt exigent, sempre en gent molt destacada de la festa i de l'Ajuntament, entonces anaven senyorons de l'Ajuntament en representació pel concurs, avui és més de la institució, de l'associació, però no ha variat en conjunt. Es parla dels pergamins, la història dels pergamins que té un número rocambolesc, un any van perdre els pergamins i van baixar en una carta de l'època en un sello de Franco en la mà. És a dir, l'estafeta va baixar en una carta, en un sello. No se sap què va passar en els pergamins, anem a deixar-ho ahí. L'anècdota es queda un poc inconclusa. Però també hi ha una anècdota xula, i és que un any no van contratar els cavalls de l'estafeta, i l'estafeta va baixar corrent a peu i va pujar Sant Nicolau corrent a peu entre el cachondeo del públic. Però i això per què? Perquè a algú se li oblidaria o perquè no n'hi havia diners? Bueno, pareix ser que... Sí, que ho sabem. Va llegir el llibre, s'assignava aquesta responsabilitat a la bandera. L'alferes era anomenat la bandera, que era el que l'alferes portava la bandera del bando corresponent. I aquella fila no va contratar el cavall, total que a l'hora de l'estafeta, recentment mos han oblidat les bengales, ja hem acabat la processó sense bengales entre Sant Jordi. En fi, aquestes coses en la festa poden ocórrer i són simpàtiques. Sí, no n'hi ha que prendre-se la mà. Què més curiositats? Perquè ahí t'has documentat la música, els versos, el vestuari també ha canviat molt, no? Moltíssim. Perquè ara ja hi ha un tratge específic per als ambaixadors, però antes anava passant dels capitans. Conta'm això com... Els capitans
com sempre, han intentat traure les millors gales. Sabem inclusive el que costava un tratge de capità, que ve referenciat en el llibre, perquè passades les festes l'associació de Sant Jordi, com la roperia la té molt curta, el que fa és comprar-li a un capità el tratge per l'ambaixador. Entonces, el tratge passava de capità o d'alferes, majoritàriament de capità, passava a l'ambaixador. I quan es feia molt vell, de l'ambaixador al sergent. I ja després el llogarien o estaria per tirar el tratge. Per això en la datació de fotos hi ha molta gent que es confundeix, perquè veu un tratge i diu, això era el capità. No, capità ja no és, aquest tratge està portant-lo l'ambaixador. I després el sergent, això ho podem veure a lo llarg del llibre. Quan comencen a tindre ja els seus tratges? A finals dels anys 40. A finals dels anys 40 hi ha la presència de guarinos i de solves, comencen a dissenyar i comencen a tindre identitat pròpia. Encara en els anys 50 es veu encara que van portant peces dels capitans del 40 i tants, però ja van apareixent implements com són els cascos i tal que ja es fan a mida, perquè si no els pobres a llevar-se la perruca, que hi ha que dir a tots els espectadors que fins a finals dels anys 40 els ambaixadors portaven perruca. És veritat, si hi ha unes fotos que fan un poquet de por, eh? Pues clar, quan es lleven la perruca, alguns cascos feien ferides, i a partir d'ahir comencen els metalistes, alcoians, que n'hem tingut de molt bons, igual que actualment, comencen a fer els cascos a la mida. Hi ha fotografies que són impressionants, per no dir espectaculars. Jo no sé si porten ulleres de sol o que no porten. És que per disparar es posaven ulleres de sol i estàs mirant justament a Vicent Bou, que era un home molt presumit, que venia de recórrer Espanya, era un galant i l'home venia que el públic se'l menjava. Curiosament és l'únic ambaixador sancionat per arribar tard a l'ambaixada de la vesprà. Es va dormir? Bueno, va arribar tard i li va costar 75 pessetes de l'any 21, crec que és. Aquesta foto és de l'any 1917, si és que fotografies molt curioses, eh? Sí, Així n'hi ha... Què més curiositat? La megafonia. Hi ha unes fotografies que expliquen com està la megafonia en el... La megafonia es fa un intent en temps de república de posar un altaveu en l'Ajuntament. Jo no vull ni pensar allò com sonaria, perquè posaven soles l'altaveu pel que estava baix. Allò, el resultat devia ser nefasto i no van fer més intents. De fet, Salomón San Juan Romeu, pare de Salo, del que coneixem, dimiteix com a ambaixador perquè diu que allò és un despropòsit deixar-se la veu. Estaven 2 mesos afònics després de l'ambaixar. Es feia tota a veu en crit, és a dir, el vers es pronunciava de forma ascendent i pràcticament cantat, tot en línia perquè correra la veu, és a dir, que d'ahir venia que havien de ser homes de teatre i molts d'ells havien sigut cantants lírics, perquè hi havia que apoyar molt la veu per a córrer. I això està l'any 52, crec que és, o 53, que s'implementa la primera megafonia de dubtós resultat, perquè fallava més que una escopeta de fira. Ells pateixen molt, els ambaixadors i les famílies ho conten i era com un sacrifici. Així tenim la megafonia i els micros també que porten els ambaixadors, que ara són molt discretes, però antes porteu hasta una petaca ahí enganxant, una cosa molt curiosa. Una espècie de gorguera, com si fora ahí enganxar una gorguera en una forma en S perquè el micro pujara dalt i pegava unes xispaes perquè quan ploïa, com era de cable i anava per terra, pegava de quan en quan unes descàrregues elèctriques que pegaven uns bots tremendos. El que heu tingut que passar els ambaixadors. Esta fotografia és molt curiosa. Així davant de lo que era l'antic... La tribuna antiga. Una tribuna molt... Sí, la tribuna, la primera que es munta i que va ampliant-se, esta ja és la segona. Es munta i es cobraven butaca, és a dir, es cobrava cadira davant de l'església de Sant Agustí per a veure els actes de festa i l'ambaixada de la vesprà era la més cotitzada perquè sempre la gran ambaixada és la de la vesprà. La del matí era embajada, la de la vesprà ja era embajada cristiana. Conteu un poquet un monogràfic de tots els ambaixadors, no? Conteu un poquet la seva història, el món, fotografies, així n'hi ha fotografies de tots en les seves activitats, personatges relacionats en els ambaixadors. Així tenim una foto d'una xica que anteriorment és com a bebè i després en un disco. Bueno, és que Vicent Gisbert Cantó és l'ambaixador més antic que tenim datat. Les seues tataranetes assistiran a la presentació. No existeix foto perquè lògicament no existia la fotografia, però la seva filla tenia tal predicament
sabent llegir i de la forma que llegia, que era coneguda per la filla de l'ambaixador. I llegia els gojos i les resos al Nazareno, i la gent anava exprofés a sentir-la llegir. I la seva besneta, curiosament, de xiqueta en temps de república, grava per a Ràdio Alcoi un disc de cera que es conserva en els arxius de la ràdio, de l'emissora local, i grava dos peces, dos cançons d'estes populars tocades per don José Carbonell al piano. És curiós com la veu es manté en l'ambaixador, en la filla de l'ambaixador i després en la besneta de l'ambaixador. Seguim parlant de veus perquè, a banda del llibre, regala un CD en l'ambaixada a moltes veus. Sí, és un atreviment. Això és una peça de col·leccionista on podem escoltar a Salomón San Juan Romeu, d'ambaixador en els anys 40, en 1947, gràcies a un fondo sonoro que Ràdio Alcoi conservava i que amablement ens ha cedit per al projecte, i d'ahir anem caminant i anem sentint per estrofes a tots els ambaixadors. És a dir, hi ha una selecció feta dels millors fragments de cada ambaixador i en això s'ha construït una ambaixada completa mora i una cristiana. A banda d'això també és la veu d'ací del capità i de son pare. Contem-nos això com va segur, perquè encara no has tingut l'oportunitat de participar en l'ambaixada. No. L'any que ve, si Déu vol, jo li he dit al meu fill que ensenyarem els dos i pel matí el que menys afònic estiga que pilla el reto. Bueno, però sí, efectivament, quan Javier va trobar uns versos de mon pare, de l'ambaixada de la capitania de mon pare, i faltaven altres 6, no sé per què, no estaven gravats, i em va proposar el gravar-los jo i fer-la baixar, primer la inicia jo en la meva veu i continuar amb mon pare. Realment, dos capitals tomasines compartint l'ambaixada. Ha sigut una originalitat que se li va ocurrir. És algo bonico, no? La veu de sí, ton pare... realment, no sé, és complicat ja trobar pare i fill capità i a més tindre aquesta oportunitat, perquè no crec que s'editen ja molts més llibres en molt de temps sobre les ambaixades, o sigui que pràcticament serà una cosa única. Ha sigut un gran recuerdo. A més de veres. Un gran recuerdo i a tots aquells amants de les ambaixades que en Alcoi són molts, però ja no sols en Alcoi, sinó fora d'Alcoi, perquè el dia de les ambaixades s'ompli i és... Jo anava a dir, costa molt d'aprendre el text? No. Bueno, sí, no, però jo crec que la meitat dels alcoians ja se'l saben. Sí, més o menys, Si en deixes, o sigui, jo que he llegit soles el que té que dir el capità, que és un castellà un poc així complicat, que no és l'habitual, que a voltes dius, aquesta frase n'hi ha que recordar-se bé i n'hi ha que memoritzar-la perquè no és un text que... Bueno, doncs si a mi en 12 versos ja se me resulta complicat, jo quan mire el text del Centinela i per suport dels ambaixadors, jo dic, bueno, quina capacitat de memoritzar i a més després d'interpretar, perquè no sols reciten, a més interpreten, que és lo bonico i a més... La interpretació ja és lo difícil, posar-li ahí vida... És que a més en l'actualitat els dos ambaixadors fan un gran paper i fan una gran interpretació de veure el que ja veureu, ho fan de cine. Jo veig un reto que per mi seria impossible. Un projecte molt bonico que amunt ve colmat el broche d'oro són estos dibuixos que tenim en la portada, que refleja perfectament el que serien els ambaixadors ara de Trellis. Molt xulo, no? Molt bonico. Pues sí, bueno, així hem intentat fer un envoltori a un regal que és una exquisitesa i que serà, però serà no, és un referent pel món de la cultura i de la festa d'Alcoi sense ningú dubte, no? Això és un repte que teníem presentar per Juan Javier i que, bueno, així ho tenim i pense que donarà un bon resultat. Este llibre jo crec que és obligatori per a tots els arxius d'Alcoi, ja siga el fons de l'associació, la biblioteca, doncs siga perquè així conta la història. La història, això és part de la història, és una gran faena. Jo sí que voldria dir que com el treball era molt digne, l'edició tenia que ser digna. Entonces ha tingut un cost important i no voldria que es quedara en el tinter de que ha sigut cofinanciat entre la capitania,
i l'empresa Borras Encar, que va ser una empresa també que va fundar mon pare i que coincideix este any que es complixen els 50 anys, són les bodes d'or de l'empresa, i bueno, un poc també em recorda a mon pare, tant Borras Encar com la capitania han sigut els que s'han tirat avant a editar el llibre i un record per ells, i a la meva germana que a tot el que jo he dit d'acord, correcte, no hi ha ningú problema. Bueno, pues n'hi ha que agrair-ho, n'hi ha que agrair que des de la teva capitania la gent heu apoyat este treball i a tu, Juan Javier Gisbert, estos 12 anys de recopilació de tanta documentació. És un llibre necessari i important per a la història de la festa. I serà a la venda, una edició limitada, 300. El preu? A la venda 300. Són 35 euros. Jo compte que el tipus d'edició més el CD, és un preu que és molt assequible i segur que per este Nadal és un regal extraordinari. És una joia, n'hi ha que dir-ho, és una joia perquè la documentació, la fotografia i tot el que conteu ahir és una cosa que 35 euros hasta pot quedar-se curtet. No mos tentes a pujar-ho. Ja s'afirma que són 35, no m'ho tentes. Ara que estem parlant de diners i del cost del llibre, sí que puc dir que el que se recaude està tot destinat a dues obres. El 50% aniria a Palasalla Coge, que es dedica a promocionar i a atendre integralment a xavals des de 5 als 23 anys en dificultat o en falta d'arraigo a la societat i tal, perquè tinguin un seguiment. I després a EDIP, que és l'Associació Espanyola d'Immunodeficiències Primàries, que n'hi ha moltíssimes associacions que podrien ser beneficiàries, però m'ha decidit per aquestes dos perquè n'hi ha una xicoteta relació personal en elles i que crec que es pot ser important per a ells. Bueno, pues lo dit, moltíssimes gràcies, enhorabona per este projecte i el dia 13 es presenta en el Círcul Industrial a les 8:15 de la nit. Molt bé, vos esperem allí. Allí estarem. Sobretot el públic. El públic que vaja perquè si s'hi han comptat algunes cosetes ja us puc dir que allí sabran més coses del llibre i serà l'oportunitat d'endur-se-lo, perquè sols n'hi ha 300. 300 pareixen molt, però seran poquets. Perquè donar pressa si no fem subhasta. Al mejor postor. Al mejor postor. T'ho dit, moltíssimes gràcies per estar així nosaltres. Bueno, pues ara anem a parlar de Zarzuela. No se'n vagin, anem a contar-los algo més sobre la del Soto del Real, del Parral.